La vaga general d'avui ha estat notícia a tot l'Estat. A Sabadell s'han succeït les protestes i les concentracions de manifestants per diverses zones de la ciutat. Tot i que en línies generals les protestes s'han dut a terme sense gaires incidències, cal destacar que durant les mobilitzacions han estat detinguts alguns manifestants en moments d'enfrontament amb els agents antiavalots. Aquest matí que hem fet piquets per Sabadell i hi ha hagut un moment que els furgons de Mossos d'Esquadra han començat a donar l'accelerador darrere nostra. Hi ha hagut diverses persones que han caigut al terra i un parell de nosaltres hem anat a ajudar i ens han agredit, ens han ficat a la força dintre del cotxe. Justament per aquest motiu s'ha produït una concentració de manifestants davant la comissaria de Mossos d'Esquadra per tal de denunciar l'actuació policial i donar mostres de suport als protestants que encara quedaven reclosos al recinte policial. I a part de mi hem sigut 6 persones detingudes, injustament, òbviament, perquè corríem no cap a ells, sinó en la mateixa direcció, amb ells de darrere. I un altre cop més que la policia abusa de poder. Pel que fa al seguiment de la vaga, es pot dir que ha estat bastant respectada pels comerços sabadellencs, els quals han romès tancats tant al matí com a la tarda. Tanmateix, no tots han estat partidaris de l'actuació de protesta programada per avui i han obert les portes al públic com qualsevol altre dia feiner.